Doncs res, molt bona nit, molt benvinguts tothom. Anem a començar la història d'aquesta nit. Aquesta nit explicarem ni més ni menys que la segona part de la història del pare Janàs. I per començar el conte posarem les mans així, agafarem una mica de pols màgica, ens la passem pel cabell, per la cara, per un braç, per l'altre braç, i aquí comença la història, o continua la història. Diuen que 21 germanetes van haver de marxar de casa i tot rondant-la pel món van anar a petar ni més ni menys que a la casa d'un gegant. El gegant era el pare Janàs, que tenia 7 pams de boca i 7 pams de nas. El cas és que les nenes van sortir o es van escapar d'allà gràcies a la mare del pare Janàs, que els va dir: mireu, per sortir d'aquí heu d'anar 7 vegades a l'esquerra, 7 vegades a la dreta, haureu de passar 7 pujades, haureu de passar 7 baixades, haureu de passar a travessar 7 ponts, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, i haureu de travessar 7 fonts. I quan hagueu fet tot aquest camí arribareu ni més ni menys que a un palau. I quan van trucar a la porta, toc, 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 bé, va ser la germana petita, que la germana petita feia totes les coses. El cas és que la germana petita va trucar a la porta i allà va aparèixer ni més ni menys que un rei. Bé, devia ser un príncep, però ja a aquestes alçades s'havia convertit ni més ni menys que un rei. I el rei, com va veure tantes noies allà, els va preguntar què feu. I elles, hola, mira, et volem preguntar una cosa, és que necessitem treballar una mica perquè no tenim diners ni casa i no sé si tindries feina per totes nosaltres, per totes 21 germanes que som. I el rei s'ho va quedar mirant. Em sembla molt interessant. Tinc tanta feina a palau i tinc tant d'espai que sou molt benvingudes. Vinga, vinga, totes. Passeu, aneu agafant lloc, vinga. El cas és que diuen que van passar uns dies feliços i van menjar molts anissos. Però de cop i volta les germanetes van començar a sospitar una cosa. I és que el rei li feia l'ullet a la germana petita. Se la admirava molt i sempre intentava parlar amb elles i les altres germanes, les altres 20 germanes, es preguntaven: què té ella que no tinguem nosaltres? Sí, tens raó, què té ella que no tinguem nosaltres? Sí, què té ella que no tinguem nosaltres? Això no pot ser. El cas és que van començar a tenir tanta enveja, una enveja tan gran, que van decidir que aquell matrimoni, o sigui que no deixarien que la seva germana petita es casés amb el rei. El cas és que van decidir que la farien desaparèixer, que l'aniquilarien, bé, que la matarien. Però clar, evidentment aquesta feina no la volien fer elles, no. I van rumiar i recatomiar i rumiar i rumiaràs, fins a trobar la solució, i la solució seria que el pare Janàs, o sigui, aquell gegant que hem passat fa una estona, aquest se l'hauria de menjar, o sigui, seria molt fàcil que se la mengés. El cas és que totes 20 germanes se'n van anar a parlar amb el rei. Hola, rei, mira, que volem parlar amb tu, perquè és que, clar, la nostra germana, si ho sabessis, la nostra germana. Saps què diu, senyor rei? Vols escoltar el que diu la nostra germana? I clar, totes 20 germanes parlant amb el rei, i al final el rei va dir: sí, digueu. I li van explicar que la germana petita era una mica fatxenda. Bé, que parlava molt més del conte, bé, que presumia, i sabeu què deia. El rei: sí, però digueu, què diu aquesta nena, què diu? Que a mi m'agrada molt aquesta nena, que ho sapigueu, I sabeu què li van dir? Li van dir: la nostra germana petita presumeix que ella podria tornar a la casa del gegant, del pare Janàs, aquest que té 7 boques i té 7 nassos, i que li pot robar ni més ni menys que la seva manta. La manta que fa servir per dormir. I el rei es va quedar així com...
presumeix d'aquestes coses. A mi no m'agrada gens aquestes coses, A mi que algú parli i que faci totes aquestes... que faci així una mica de fatxenda i que presumeixi que és capaç de fer aquestes coses que són impossibles de fer. El cas és que va demanar a la germana petita que posés allà, que vingués. I li va dir, explica'm el que m'han dit a les teves germanes. És veritat o no és veritat? I ella va dir... Què hauria de ser veritat o què no hauria de ser veritat? El cas és que el rei va dir, no em facis parlar més, que les teves germanes diuen que tu estàs presumint que podries anar a casa del pare Janàs, d'aquest gegant, i robar-li la manta. Però això és mentida, i saps què? Com que a mi no m'agrada la gent mentidera, una de les coses que et demano és que tu te'n vagis a veure el pare Janàs aquest i que tornis amb una manta. I així aprendràs a no dir mentides. I ella... escolta'm, que jo no he dit això, i les altres, sí que ho has dit, sí que ho has dit. I clar, jo el rei era, home, som 20 contra 1, per tant, segurament ho hauràs dit, no? El cas és que tant si era veritat com si no era veritat, la germana petita va desfer el camí, o sigui, va travessar 7 fonts, va travessar 7 ponts, va baixar 7 baixades, va pujar 7 pujades, va tirar 7 vegades a la dreta, va trencar 7 vegades a l'esquerra fins a arribar ni més ni menys que... a casa del gegant, del pare Janàs, que tenia 7 parets, tenia 7 finestres, tenia 7 balcons i tenia 7 portes i 7 xemeneies. El cas és que aquesta vegada no va entrar per la porta. Sabeu què va fer? Es va esperar que fos de nit i de cop i volta va pujar a dalt de tot d'un arbre, a un arbre que una de les branques arribava fins a la finestra de l'habitació del pare Janàs. I quan va saber la germana petita que el pare Janàs estava dormint, com ho sabríeu vosaltres? Clar, no estava a l'habitació, O sigui, havíeu d'entrar fins a l'habitació, però havia de trobar el moment que el pare Janàs estigués dormint. I com podem saber si algú està dormint? Potser és una mica difícil saber-ho, però en el cas del pare Janàs era molt fàcil. Perquè com que tenia 7 pams de nas, xung, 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 i la boca, 7 pams de boca, plom, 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 plom. Una de les coses que feia era això. I roncava tant, que se sentia de lluny. I clar, la germana petita, com va escoltar roncar el pare Janàs, va passar per una de les branques fins a arribar a l'habitació on dormia el pare Janàs, i de cop i volta es va espantar. De cop i volta el llit així gegant. Hi havia un home així, amb les cames molt llargues, amb el cap molt llarg, amb uns braços, amb uns peus, era gegant aquell home. Clar, ella no l'havia vist encara. El cas és que ella es va fixar amb els 7 pams de boca que tenia el gegant, plup, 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 plup. I també es va fixar amb els 7 pams de nas, tu. I el que ningú sabia és que el pare Janàs tenia només que un ull. I clar, la nena es va quedar així com... I ara com ho faré? Com faríeu vosaltres per treure-li la manta d'un gegant? No és gaire fàcil, Què faríeu vosaltres? Què? Com ho faríeu? Clar, imagina't, estàs allà, tu ets petit, de cop i volta, petit o petita, i de cop i volta veus un gegant així, gros, i li has d'agafar la manta sense que se'n doni compte. Com ho podríem fer, això? Us ho explico? D'acord. El cas és que el pare Janàs estava allà roncant, amb els seus 7 pams de nas i amb els seus 7 pams de boca.
Quan de cop i volta, la noieta, la germana petita, va agafar la manta i xas! I xas! I xas! I clar, de mica en mica, la manta li va arribar fins aquí al pit. I de cop i volta el gegant es va despertar. Mare! Mare! Tinc fred! Tinc fred! I tal com va dir això, tal es va dormir. Al cap d'una estona tornava a roncar així com... La noieta estava espantada, el gegant s'havia despertat una vegada i només li havia tret la manta fins aquí. Què faríeu? Vosaltres continuaríeu? M'ajudeu a estirar la manta? A la una, a la... O no estirem. A la una, a les dues i a les tres. I jo! I diuen que estirant, li va arribar més o menys la manta fins a la cintura. I just quan li va treure la manta a la cintura, el gegant va començar a cridar una altra vegada. Oh, mama! Mama, tinc fred! Tinc fred! Tinc fred! El cas és que la nena estava espantada perquè es pensava que ara aquesta vegada el gegant s'aixecaria i la veuria, però es va tornar a clapar. La nena espantadíssima, el gegant allà clapant, havia començat a estirar la manta, però per més que l'estirava la manta no seguia bé, seguia una mica, però no li traies que era gegant aquella manta. El cas és que ja tenia la manta fins a la cintura. Què faríeu vosaltres? Continuem? Sí? Vale, a la una, a les dues i a les tres, i de cop i volta la manta va caure a terra, la nena es va quedar sobre la manta, ploix! Ui, com pesa aquesta manta! I el cas és que el gegant es va tornar a despertar. Mare, tinc fred! Mare, tinc fred! I tal com va dir això, tal qual es va dormir. La germaneta petita va plegar la manta com a poquet. I de cop i volta la va llançar per la finestra. I de cop i volta es va posar ella per una branca i va baixar just en el moment que a l'habitació del pare Genàs, aquest que té 7 pams de nas i 7 pams de boca, va entrar ni més ni menys que la mare del pare Genàs. I quan el va veure allà, no m'estranya que tinguis fred, noiet, t'has deixat la manta, que te l'has empassat, potser. El cas és que li va tornar a posar una manta, va agafar una manta i li va tornar a posar i se'n va anar. El cas és que el pare Genàs va tornar a dormir tranquil·lament. I la germana petita, la filla petita d'aquesta història, que havia d'aconseguir la manta, doncs ara ja la tenia. I sabeu què va fer? Doncs va tornar a fer aquell camí tan llarg que havies de trencar 7 vegades a l'esquerra. Havies com anava més? 7 vegades a la dreta. Molt bé. Què s'havia de fer més? S'havia de pujar 7 pujades. Molt bé. Què més? S'havia de fer 7 baixades, fantàstic. Havies de travessar quants ponts? 7 ponts. Havies de travessar quantes fonts? 7 fonts. I quan va fer aquest camí, quan el va tornar a fer, de cop i volta tornava a estar al palau. I ella, bé, no és que estigués cofoia del que havia fet, però pensava, bueno, així em deixaran en pau aquestes noietes. I ja venia amb la manta i ja estava a punt d'entrar al palau, quan de cop i volta una de les germanes... Mireu, que acaba d'arribar la nostra germana i porta la manta i el gegant no se l'ha menjat. Què podem fer? Ostres, no ho sé, hauríem d'anar a parlar amb el rei, no? Anem a parlar amb el rei abans que vingui la nostra germana i així ens atalantem amb ella. Vale, d'acord. Doncs diuen que mentre la germana arribava amb la manta, i perquè l'havia d'arrossegar, vull dir, no era una cosa fàcil això, i mentre estava arribant i mentre estava a punt d'entrar a palau, les 20 germanes, que us en recordeu, que aquesta nena tenia ni més ni menys que 20 germanes, 5, 10, 15 i 20 germanes, té la marinera. El cas és que totes van anar a parlar amb el rei. Rei, ai, mira que ha arribat la nostra germana i ha portat la manta. Ostres, que contentes que estem nosaltres. Estaven contentes.
s'ho estaven inventant per quedar bé davant del rei. El cas és que li van dir: ei, l'hem anat a veure i saps què ens ha dit, rei? Saps què ens ha dit? Que això de portar la manta era una cosa molt fàcil, que ella seria capaç de robar-li les mateixes sabates al pare Janàs. I el rei es va quedar així com: ostres, però no n'ha tingut prou aquesta noia, no n'ha tingut prou d'anar a casa al pare Janàs i portar la manta, que a més diu que això és poquet. El cas és que, sabeu què va passar? És que va demanar que la nena vingués cap allà. I li va dir: escolta'm, no n'has tingut prou, tu. I la germana petita va dir: de què no n'he tingut prou? Però si vinc amb la manta. Home, el que m'han dit les teves germanes. I ella: però què t'han dit les meves germanes? Home, que portar la manta per tu ha sigut una cosa molt fàcil. Què creieu? Que havia sigut una cosa fàcil per ella? No havia sigut gens ni mica fàcil. El cas és que sabeu què va passar? Us ho dic? Doncs... no, sabeu què farem? Va, us ho dic una mica, us ho avanço. Doncs diuen... o no, millor que no. Doncs diuen, us avanço això, i ja us aviso que estem a punt d'acabar la segona part del pare Janàs, i demà més. Diuen que el rei es va enfadar molt i va dir: és que no en tens prou, noieta, mira el que estan dient les teves germanes. Sí, que has dit que això de portar la manta era una cosa fàcil. Clar, i al final, amb 20 germanes, o sigui, 20 a una, què va passar? Doncs que el rei s'ho va tornar a creure i sabeu què va passar? Doncs que va enviar ni més ni menys que la nostra protagonista d'aquesta història una altra vegada a veure el gegant. Sí, per tant, va haver de fer quin camí? 7 vegades cap a l'esquerra, 7 vegades cap a la dreta, 7 vegades pujar una pujada, 7 vegades baixar-la, després atravessar 7 ponts, i després atravessar 7 ponts fins a arribar, i després atravessar 7 fonts fins que va arribar ni més ni menys que una altra vegada a casa el gegant. I creieu que se'n va sortir? No ho sé. Qui cregui que sí, que aixequi la mà. Qui cregui que no, que aixequi l'altra mà. I qui no ho sàpiga, que faci així. I catacrac, aquesta història o aquesta segona part, sabeu què ha passat? Doncs que s'ha acabat. Doncs demà us explicaré com continua aquesta història. D'acord?